de tot el que s'acaba d'exposar, nosaltres, representants democràtics del poble de Catalunya, en el lliure exercici del dret d'autodeterminació i d'acord amb el mandat rebut de la ciutadania de Catalunya, constituïm la República Catalana com a estat independent i sobirà de dret democràtic i social. Disposem l'entrada en vigor de la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República. Iniciem el procés constituent democràtic de base ciutadana transversal, participatiu i vinculant. Afirmem la voluntat d'obrir negociacions amb l'Estat espanyol sense condicionants previs, adreçades a establir un règim de col·laboració en benefici de les dues parts. Les negociacions hauran de ser necessàriament en peu d'igualtat. Posem en coneixement de la comunitat internacional i les autoritats de la Unió Europea la Constitució de la República Catalana i la proposta de negociació amb l'Estat espanyol. Instem a la comunitat internacional i les autoritats de la Unió Europea a intervenir per aturar la violació de drets civils i polítics en curs i a fer el seguiment del procés negociador amb l'Estat espanyol i ser-ne testimonis. Manifestem la voluntat de construcció d'un projecte europeu que reforci els drets socials i democràtics de la ciutadania, així com el compromís de continuar aplicant, sense solució de continuïtat i de manera unilateral, les normes d'ordenament jurídic de la Unió Europea i les d'ordenament de l'Estat espanyol i de l'autonòmic català que transposem aquesta normativa. Afirmem que Catalunya té la voluntat inequívoca d'integrar-se tan ràpidament com sigui possible a la comunitat internacional. El nou Estat es compromet a respectar les obligacions internacionals que s'apliquen actualment en el seu territori i a continuar sent part dels tractats internacionals dels quals és part el Regne d'Espanya. Apel·lem als Estats i a les organitzacions internacionals a reconèixer la República Catalana com a Estat independent i sobirà. Instem al Govern de la Generalitat a adoptar les mesures necessàries per fer possible la plena efectivitat d'aquesta declaració d'independència i de les previsions de la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República. Fem una crida a tots i cadascun dels ciutadans i ciutadanes de la República Catalana a fer-nos dignes de la llibertat que ens hem donat i a construir un Estat que tradueixi en acció i conducta les inspiracions col·lectives. Assumim el mandat del poble de Catalunya, expressat en el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre, i declarem que Catalunya esdevé un Estat independent en forma de república. I a continuació votarem la part resolutiva d'aquesta proposta de resolució. La resolució de la declaració dels i les representants del Parlament queda aprovada per 70 vots a favor, 10 en contra i 2 vots en blanc.